Bé, crec que hem tornat amb molta energia, no? Que era del que es tractava, no? Vam fer un mini break per agafar forces i crec que l'equip s'ha notat, no? Ens ha servit aquesta aturada, que al final han sigut 3 dies solament, no? Però aquesta aturada ens ha servit per airejar-nos mentalment i físicament i aquesta setmana ha sigut molt bona, els entrenaments han estat molt intensos i molt productius. Bé, l'equip tècnic s'ha centrat en Morón, no? Sí que és cert que hem vist algun partit, no? Hem vist el Morón-Clavijo, però si t'he de valorar el Clavijo no m'he quedat absolutament en res perquè estàvem analitzant el Morón, no? I com hem fet cada any, no? La filosofia d'aquest club és anar partit a partit, intentar guanyar cada partit cada dissabte, però sobretot que es noti que ens hem buidat, que ho hem donat tot, que no ens queda res a dintre. Ara és superimportant és que juguem 4 partits en molt pocs dies i ara és vital, no? És vital arribar bé de forma, estar en un període on les càrregues no siguin molt elevades, no? I això estem en contínua comunicació amb el Marc i la Laura, que són els que van avaluant aquest tema, no? La Laura va tractant els jugadors, van notant si estan més carregats o no, i al final hem de, a més d'aquests 4 partits en tan poc temps, ni juguem 3 a casa, no? I per tant hem d'encertar-la molt en aquest període per arribar el millor possible al cap de setmana. Bé, és un rival que porta molts anys a la Lliga, no? Amb jugadors molt experimentats, amb jugadors que han jugat a categories superiors, no? El Guillermo Corrales, que portava 4 anys a l'Eport amb el Cáceres, o el Josh Steele, no? Que va estar aquí al Força Lleida l'any passat. Són jugadors físicament que estan molt bé i crec que el seu punt fort és el moment, no? Ells defensen molt intens i això els permet contraatacar moltes vegades i aquí és on nosaltres haurem d'estar molt bé, no? En no perdre pilotes, en fer un bon balanç defensiu, en no permetre que es trobin còmodes a la pista i això serà bàsicament la feina nostra perquè ells no puguin... És el seu punt fort, no? A part que en tenen molts altres, però aquest especialment és el que més m'ha cridat l'atenció.